Rosa. Sí, és el color de quan estimem i fem petons i abraçades. És un color important. Ens fa sentir vius. No només quan ens enamorem, sinó quan fem les coses des del cor. Ei! Que ja s'ha tirat la colla. Mira quina tira llonga de colors que n'ha sortit. Blau, groc, lila, negre, vermell, verd, taronja i rosa. Aquest amic teu, en Paf, té un nom curiós. Paf. Sona com quan treus el tap d'una ampolla. Paf. Mira, tu eres una ampolla tapada. Quiet, trist, callat, sense amics. Te'n recordes? I en Paf és com si t'hagués destapat. I ara ja notes quan estàs content, trist, enfadat, i t'agrada riure, i jugar amb els nens i nenes, i enamorar-te, pillo. I ja no et sap greu, ja no et fa res dir clarament com et sents. D'això se'n diuen emocions i sentiments.